Dia 26. Resolem problemes de selectivitat. Exercici 3. Si el sistema d'equacions lineal 2x més y igual a 1 més z, mi més z igual 2 menys x i mz més 3 igual 3x més y, en què m és un número real, apartat A, discutiu el sistema segons els valors del paràmetre m. Apartat B, resoleu el sistema si té solució per al cas m igual a 1. En aquest problema tenim un sistema d'equacions que hem ordenat de manera que hi hagi les x, les y, les z i els números que estan sols per poder resoldre aquest sistema. El primer que hem de fer és resoldre la matriu de coeficients, que és la que només hi ha les incògnites, i resoldre el determinant. Veure que, aviam, quines m's fan que aquest determinant sigui 0 i per tant que el sistema no sigui compatible determinat. Tota la resta seran compatibles determinats. Comencem, doncs. 2 per m per menys m és menys 2m quadrat, 1 per 1 per menys 1 i 3 per 1 per 1 més 3. I ara els negatius, menys 1 per m per 3 és més 3m, perquè l'hem de canviar de signe, 1 per menys m és menys m, per tant, més m, i 1 per 2 per 1 serà 2, per tant, menys 2. Si ens hi fixem, aquí tenim el 2m quadrat, 3m més m és 4m, i aquests números sols se'n van, perquè menys 1 més 3 menys 2 és 0. I això és igual a 0. Traiem factor comú del 2m, sí? Ens quedarà amb 2m, aquí serà menys m, i aquí serà més 2. I això igualat a 0. Per tant, quines són les solucions? M igual a 0 i m igual a 2, perquè si aquí fiquem un 2 donarà 0, i si aquí la m aquesta fiquem un 0, donarà 0. Aquests dos resultats seran el que haurem d'analitzar quin tipus de solucions donarà. Tota la resta, és a dir, quan la m sigui diferent de 2 i de 0, el sistema serà compatible determinat. Comencem analitzant, doncs, el cas de m igual a 0. El que hem fet és col·locar tots els coeficients de manera ordenada i hem girat les dues primeres files. Per què? Perquè així podem aplicar Gauss de manera correcta i multiplicar aquesta fila per un número i obtenir les altres. Sí? En aquest cas farem la fila 1 multiplicada per 2 menys la fila 2 i en aquest cas farem la fila 1 multiplicada per 3 menys la fila 3. I per tant canviarem. La primera fila es queda igual i la segona haurem de fer aquesta per 2 menys aquesta, 0. Aquesta per 2 menys aquesta, menys 1. Aquesta per 2 menys aquesta, 3. I aquesta per 2 menys aquesta, 3 també. Seguim, doncs. Fila 1 multiplicada per 3 menys la última. Per tant, aquesta per 3 menys aquesta, 0. 0 per 3, res, menys 1. 1 per 3, 3 menys 0, 3. I 2 per 3, 6 menys 3, 3 també. Sí? Llavors veiem doncs, que aquestes dues files són iguals i per tant podem fer un altre canvi de fila 3 menys fila 2. I per tant ens quedarà 1, 0, 1, 2, 0 menys 1, 3, 3 i aquí 0, 0, 0, 0. Quan passa això, que obtenim tots els zeros aquí, es diu que és un sistema compatible però indeterminat. Per què? Perquè d'aquesta solució d'aquí en podem treure dues equacions, que serà x més z és igual a 2 i menys y més 3z igual a 3. D'aquí en podem treure una solució indeterminada, perquè hi haurà només dues equacions, però tres incògnites. Per tant, quan la m sigui 0, serà un sistema compatible indeterminat. Per al cas de m igual a 2, hem de fer el mateix. Substituïm la m, en aquest cas per 2, i aquí com que és negativa, menys 2, i fem els mateixos canvis per obtenir els 3 zeros en aquesta part d'aquí. La fila de dalt la deixem igual, com en l'altre cas, i ara fila 1 multiplicada dues vegades menys la fila 2. Per tant, 1 per 2 menys 2, 0, 2 per 2, 4, menys 1, 3, 1 per 2, 2, menys 1, 3, i 2 per 2, 4, menys 1, 3. En aquest cas hi ha 3, 3 i 3. A l'última fila, la primera fila per 3, per tant 3 menys 3, 0. 2 per 3 és 6, menys 1, 5. 1 per 3 és 3, menys 2, 5.
i 2 per 3, 6, menys 3, 3. Sí, veiem que ens queden aquestes files. I ara hem d'aconseguir un altre 0 aquí, per tant, la fila 3 l'hem de multiplicar per 3 i l'hem de restar la fila 2 multiplicada per 5. Sí, així ens quadra la poso aquí dalt. Tenim la fila res, la segona fila tampoc canvia, i ara aquesta veiem que això s'anul·larà, i finalment si fiquem un 3 i un 3 aquí ens donarà menys 6. Què passa aquí? Que obtenim que 0z és igual a menys 6. Aquesta equació d'aquí que se'ns genera a partir d'això, això no té solució. Té solució. I per tant es diu que quan la m sigui 2, el sistema és incompatible. En aquest últim apartat ens diu que calculem la resolució del sistema compatible quan la m és igual a 1. Com hem demostrat al primer apartat, el sistema és compatible. Per tant, hem de fer els mateixos canvis que hem fet en els dos apartats anteriors i la matriu que on sortirà serà aquesta. Hem de multiplicar la primera per 2 menys la segona, col·locar-la aquí, i la primera per 3 menys la segona, col·locar-la aquí. Això no ho resoldré perquè si no s'allarga molt el vídeo. Ara el que hem de fer és, veieu que hi ha un 2 i un 1, per aconseguir aquí el 0 hem de fer la fila 2 per 2 menys la fila 3. I per tant obtenim la matriu tal qual, les dues primeres files iguals, i ara 0, 0, i aquí fila 2 per 2 és 6 menys 4 és un 2, i aquí serà un 3. Sí, veiem doncs que ara ens dona un sistema compatible. Per què? Perquè aquí sí que hi haurà una solució. Aquest sistema el podem canviar per x més y més z igual a 2, que és la primera fila, y més 3 per z és igual a 3 i ens fica 2z igual a 3. Per tant, primera solució, z és igual a 3 meitats d'aquesta primera equació. Aquí ara hi col·loquem la z i per tant sortirà que la y és 3 menys 9 entre 2, per tant la y serà amb menys 3 entre 2, i ara si tot això ho col·loquem aquí, la x, sí, veiem que són negatives, per tant s'anul·len, la x ens dona 2. Demà, un problema d'integrals.